Les exhibicions de gimnàstica o de ball, exposicions artístiques, són només algunes de les activitats que s'han programat dins la Setmana Cultural que se celebra fins divendres al Club de Jubilats Sant Jordi. Els socis i sòcies del club volen demostrar així que el local no només es va a ballar i a jugar a jocs de taula, sinó també a aprendre a fer activitats culturals i de lleure. El dinamisme i la iniciativa de la gent gran queda plasmada una vegada més en aquesta Setmana Cultural que omplirà d'activitat el centre. Els components del Niu d'Art van ser els encarregats d'inaugurar ja a la tarda aquesta Setmana Cultural, envoltats per un nombrós públic. I és que tots els integrants d'aquesta entitat també són socis del Club Sant Jordi i no s'ho van pensar dues vegades a l'hora de participar en aquesta setmana d'activitats, l'objectiu de la qual és donar a conèixer tot el que pot arribar a fer la gent gran. Jo hi participo bastant perquè les coses de cultura i les coses de moure's, anem a dir, una mica amb la gimnàstica o amb el tai chi, o amb els cursos de memòria, o amb una coral que hi ha aquí, que també hi participo, m'hi trobo bé. Em trobo... Poder el meu pensament és que estar sentada en una cadira perquè sí, encara no. Fer coses sí. Jo, doncs, més cada dia juguem a la petanca aquí fora. I ara, dies enrere, vam fer un campionat, vaig quedar el primer, ens van donar un premi. N'hi ha molts que es diuen, aquí no fan res, no fan res, perquè no s'apunten. Fora de la... que si no fan ball ja no fan res. I no és veritat, això. Fan moltes activitats. El que passa que abans feien una cosa i en fan una altra. O fan més activitats ara que abans. Les actuacions musicals del Niu d'Art van ser només l'inici d'una setmana durant la qual també actuaran els alumnes de gimnàstica del club, els de sardanes, els de la coral o els de balls llatins, exhibicions que els socis i sòcies afronten amb ganes i també amb nervis. El més important, però, és participar i tenir il·lusió pel dia a dia. Quan te jubiles que has estat treballant, escolta'm, has estat sempre fent coses, te jubiles, què fas? Pues estàs aquí i dius, no, pues te sents... necessària, te sents activa. I això és molt important per una persona, perquè com que hi ha tantes cosetes per fer... D'aquesta manera et donen una vida, una vitalitat, una cosa, com que no pares, estàs sempre amunt, avall, cap aquí, cap allà, i sembla que no et dona vida. El club també ha decidit exposar durant aquests dies alguns quadres pintats pels socis i fotografies cedides per ells i també d'arxiu que mostren el Gavà de fa unes quantes dècades. Sota el nom Records d'un temps Gavà, aquesta recopilació d'instantànies es podrà visitar durant tota la setmana.